Tenim els noms, perfecte. És important mirar-se tots, eh? Estos jocs anem a fer-los mirant-se tots. Jo no els tinc, Pau. Ja, però tu eres Raquel? Ah, vale. Vale, pues ara t'ho poses i ja està. Però tu per què no te las ficas? Perquè el jefe m'ha dit que no. El jefe. No passa res, Raquel. Ah, jo també, Pau, jo no m'he posat. Mare, quin fallo. Que fallo. Bueno, mentre esteu posant això, explica el joc. Val, el que anem a fer simplement és mirant-se als ulls... Molt bé, gràcies. Vale, mirant-se als ulls, hem de dir el nostre nom i cognoms. Per exemple, Pau Sanchis Vilaplana. És fàcil, no? Celia Carrión Rubio. Molt bé. Bàrbara Frías Ruiz. Podeu canviar la velocitat, no? Vinga. Vela Miranda Bonet. Molt bé. Silvia Bañares Hernández. María Eugenia Salaver Moreno. Molt bé. Raquel Rodríguez Díaz de Olivar. Molt bé. No era de mirar. Raquel Soriano Martínez. Aitor, Llopis, Flors. Molt bé. I es mireu als ulls, perfecte. Anem a complicar-ho, perquè això és molt fàcil, no? Tots sabem. Bueno, això ens serveix també com a dinàmica per a conèixer el grup i de més, Igual molts dels jocs els heu fet ja, perquè els jocs són universals i es poden aplicar com vulgueu. El mateix, però sols anem a utilitzar les vocals. Les consonants no podem del nostre nom. Au, a, i a, a. No penseu, un moment, perdona. No, a repetir. No penseu, perquè és que esteu ahí i ja esteu pensant a veure. Què hem dit? Que el pallasso o la pallassa no pensa, és a dir, no posa a dir res. Ella, yo o yo. Ahí queda eso. Ya, uy. Ea, ya o I a, e, de... Fixeu-se que està enganyant-se i provoca la risa. És això el que vull que pilleu. O ella, a, e, o, e, o. O, e, o. A, e, o, e, i a. Mireu a tots. A, e, o, iau, a, i, e. Molt bé. Aio, o, i, o. Molt bé. Fixeu-se que estem posant en problemes a la persona. Això és molt important, també se m'hauria de dir-ho. Quan estem en escena i ens passa alguna cosa i veiem que està patint perquè, clar, és un problema i té que eixir d'aquest problema i, clar, això és el que provoca la risa, no el tropeçar-se a posta i caure. Molt bé, ho compliquem. Hem dit vocals, no penseu, ara consonants. P, z, v, bln. Porque tú lo dices. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé, molt bé. Molt bé. Bueno, complicat, eh? I per caminava, mare. I és... Per almenys estava... Sí, clar, perquè esteu... Clar. Però fixeu-se que quan ens posen en problemes costa, vale? Ja veieu quina bobada d'exercici, però ens serveix per a treballar la mira, per
per a posar-nos en problemes, per a no pensar, vale? Molt bé, perquè crec que no heu pensat. Vale? Molt bé, és perfecte. Vale, doncs anem a començar ja a manejar-se. Si vols un poc carrer. Val, tots heu jugat al pilla-pilla. Imagineu-se que pilla Bàrbara i vol pillar la Cèlia, però Cèlia per salvar-se, si m'abraça a mi, vale? No pot. Jo estava fugint. Clar, però això molt bé, perfecte. Fijeu-se, no passa res si mos pillen, ¿vale? ¿Qué pasa? Pues que mos toca pagar, ¿vale? Però els jocs estos no volen que mos pillen, ¿vale? Volem l'èxit, ¿vale? No, han dit que sí venim a Això no vol dir que el deixes pillar, ¿vale? Però que estem jugant a este joc, però que no passa res si mos pillen, ¿vale? Paguem, que guai, ¿vale? I si jo l'abraça ella? No, però si t'abraces d'ella, pues pagaràs tu. Pagaràs tu, perfecte. ¿Vale? ¿Digues? Que porque la tocada. Claro. Pero si hacen abrazo, luego No. se desabrazan y pueden seguir jugando. Claro, sí. o quieren hacer algo. No, després de l'abraç poden continuar. ¿Vale? No val estar mitja hora ahí abraçant-se, encara que s'estimeu molt, ¿vale? No estigueu ahí mitja hora. I no val estar ahí al costat, ¿vale? Hasta que es deixen d'abraçar, pillar. ¿Vale? Molt bé, anem a començar, no anem a fer-ho corrent, ¿vale? Si tinguérem més espai sí que ho farien corrent i també com acabeu de dinar i demés, pues, ho fem caminant ràpid, ¿vale? I anirem col·locant diverses cosetes, ¿vale? La manera de desplaçar-se anirem canviant-la, ¿vale? I heu de disfrutar fent i exagerant la manera de desplaçar-se, ¿vale? Heu d'exagerar-la des del vostre imaginari, ¿vale? Això és el més xulo que n'hi ha. Molt bé, doncs paga Bàrbara, ¿vale? I es desplacem ara caminant ràpid, eso es. Molt bé, paga Cèlia, Vela, perdó, Vela. Molt bé. L'abrazo pot ser triple, no passa res. Qui paga? Pagues tu, vale, el que paga, per saber qui és el que paga. Molt bé, són patinadors i patinadores. La que paga també, vale? Vinga, molt bé. Molt bé, podeu caminar. Desplaceu-se també, cabarreres, saltant, busqueu altres... Disfruteu, sou els millors patinadors del món. Els millors patinadors del... Els millors patinadors i patinadores. Podeu disfrutar ahí, molt bé. Vinga, Raquel, ahí. Sí, quasi que sabeu qui paga, no? No fa falta. Jo crec que no cal. No, selfie, que selfie. Aguanteu. Eso es. Molt bé, clar. Vale, recordeu de fer... Vale, utilitzeu tècniques complicades de patinatge, vale? Eso es. És patinatge artístic, molt bé. Atenció, que estem en la lluna. Estem en la lluna, som astronautes. Vinga, astronautes, molt bé. Eso es, molt bé. Molt bé. No sabia jo que els astronautes caminaven així, no ho sabia jo. No ho sabia, no ho sé. Que no has anat mai a la lluna? La llegada a la luna no venís mal. Vinga. Eso es, molt bé. Molt bé. Vale, estem descalços i està tot ple de vidres. Cuidao. Vale. Molt bé. Vale, molt bé, som superheroïnes i superherois. Vinga. Ta-tan, ta-tan. Bueno, no necessàriament té que ser volant, ¿vale? Pot ser... Clar, t'he fijat que sempre predisposem a l'alumnat. Eso es. Molt bé, claro. Igual, soc invisible. També podeu, clar, utilitzeu. Menos mal que és caminant, perquè esteu... Uau, que ràpida. Tan-ta-tan, tan-ta-tan, tan-ta-tan. Molt bé, vale, anem parant. Vale. Val, fijeu-se, quédatelo si vols.
Val, fixeu-se com predisposem a l'alumnat, Moltes vegades, sense donar-se compte, estava comentant-li a Raquel, vinga, superheroïnes, i en seguia tots igual, vale? Clar, però, bueno, pues qualsevol, soc invisible, o estan dient, Hulk, soc Hulk, o el desplace sol és lateral, no sé, vale? Han de pensar, i això és important fer-los pensar, bueno, això ho sabeu també vosaltres de sobre. Molt bé, perfecte, 2, 4, 6, 8, com, perfecte, este grup, sou parelles, perfecte, estupendo. Es col·loquem per parelles, vale? Molt bé, anem a col·locar-se un enfront de l'altre, vale? Aproximadament, fixeu-se que és molt directiu tot, així, feu aixina, vale? Val, estratègies n'hi ha moltes, podem, per exemple, en sessions anteriors fer 2 o 3 jocs i a partir d'ahir que els xiquets inventen algun joc i en la següent sessió ho porten ells, i treballem els mateixos objectius, però són ells els que fan la classe i fan... Això és important també. Molt bé, anem a utilitzar el muscle... Ah, teniu calor? Clar, jo és que com no m'ha manejat... El mateix, si volguérem més contingut físic, els jocs podem modificar-los com vulguem, per si volem treballar altres objectius, però en principi no és necessari. Sí que és important, nosaltres quan fem formació i demés sempre fem escalfaments, però són escalfaments molt divertits. Igual mobilitzem i estirem, però sempre de manera molt divertida. Però bueno, això se'n va un poquet de lo d'avui. Hem dit, utilitzem el muscle de la companya, la cadera i el genoll. Una paraula. Agua. Agua, molt bé, sense pensar, Heu vist que no ha pensat? Vale, Raquel, una altra paraula. No penses. Pelota, molt bé. Agua, pelota i... Celia? Duro. I? Duro. Duro. Vale. Es de antes del 2000. Ah, vale. Pesetes i... Vale. Molt bé, quan mos toquen el muscle, direm la paraula? Agua. Molt bé. Quan mos toquen la cadera? Pelota. Molt bé. Estàs atenta, Que guai. I quan mos toquen el genoll? Duro. Vale? Perfecte. Anem a col·locar-se aproximadament, me mires a mi? A 1 metre aproximadament, i l'objectiu és tocar o el genoll o la cadera, perdó, o el muscle o la cadera o el genoll de la companya sense que ella me toqui a mi, ni el genoll. Important, és més important el fet d'evitar que vos toquen més que tocar, perquè si diem, ja, jugueu, què fan? En seguida estan ahí pegant-se, poden fer-se mal inclús. És més important evitar que el peguen que pegar. Has d'intentar, no és pegar, és tocar. Sols podem pivotar en un peu. És a dir, tu vens, jo puc fer així, però dins el meu genoll. Clar, he d'evitar. Què passa quan ens toquen el muscle? Doncs hem de dir la paraula pelota, era pelota, no? Agua. Jo no estava atent. Aigua, però en veu alta, Agua! D'acord? Cada volta que em toquen una cosa. Agua, pelota i duro. Vinga, doncs... Sols pot ser en una part. No, les dues parts. No puc manejar. Cuidao, és més important, clar, és més important evitar que el toquen, Vés en cuidao. Es que me había dado ya. Això és un peu, Duro.